Acabo de viure una experiència única. Vinc amb la Valentina per aquesta carretera i just aquí dalt, que és el més alt de la muntanya, hi ha àligues. Estan aquí, però la càmera no els capta. Quan he passat amb la moto, han aixecat el vol, estaven a la carretera i s'han posat a volar. I he estat uns 100-200 metres amb les àligues volant a un metre al meu casc i les estava mirant i elles m'estaven mirant a mi. Ha estat increïble. M'ha encantat. M'ha recordat el text de Deuteronomi 32:11, on Déu diu que ell actua com les àguiles que volen sobre el niu i duen els seus pollets sobre les seves ales. Sabeu? De vegades pensem que la vida del cristià ha de ser solament pau i tranquil·litat, i no és així. Sabeu com ensenya les àligues a volar els seus pollets? Se'ls carreguen el llom, remunten i els deixen caure, i així és com aprenen a volar, i abans que toquin a terra, es xafin, els tornen a recollir. El Senyor mesura tots els riscos de la teva vida com les àligues fan amb els seus pollets. Mai tinguis por.